Este dijous al Parlament es debat una llei molt important, la llei de reforma del sector elèctric, important pel que fa a preus de l'electricitat, pel que fa al famós dèficit de tarifa. En definitiva, es lliura una batalla importantíssima entre un model antic basat en grans centrals que utilitzen combustible fòssil o nuclears i un model nou més participatiu que fa una aposta decidida per les energies renovables. Per tant, una batalla entre les grans companyies elèctriques que detenten tot el poder d'una forma centralitzada i piramidal i un model molt més descentralitzat, molt més participatiu i molt més horitzontal. Esta llei és una bona oportunitat per tornar a parlar de democràcia. Les grans companyies elèctriques són com els grans partits. S'han repartit des de sempre el poder i per això és hora ja de parlar de democràcia energètica. Igual que vam fer amb la llei de transparència, volem fer-ho ara amb la llei elèctrica. I per això volem preguntar-te, volem escoltar-te. Per això et demanem que entres en la nostra web, que t'informes i que decidisques. I nosaltres agarrem un compromís amb tu. El compromís és que el teu vot serà el meu vot. Allò que tu decidisques serà allò que jo votaré. Participa.